Hola de nou, ja torno a ser aquí. Sí, ho sé, us havia dit que l'anterior era l'últim episodi, però us vaig demanar que comentéssiu si us feia gràcia veure algun mode de joc al que no hagués jugat. I en Gaming.cat em va demanar que fes el de Supremacia. Vale. Aquest mode de joc és un mode de joc on lluitarem amb equips de 20 contra 20 per dominar 5 posicions del mapa. Val? Aleshores, és una mica el que em van dir l'altre dia mentre jugava a Halo, és una mica Lemmings aquest mode, no? Perquè és allò de vas apareixent, et van matant, et vas apareixent, et van matant i vas intentant aconseguir el domini d'aquella zona. I sí, és com uns Lemmings, és a dir, constantment aparèixer, morir, aparèixer, morir per anar tots cap al mateix lloc, no? Aquí l'ideal és sempre jugar amb petits equips i anar a capturar els llocs. Un mapa que ja coneixem. I bé, comencem. Boba Fett, buah. La partida ja estava començada. Veieu, ens queden 9 minuts 33 segons. I en aquest mapa el millor és anar per dins, ben cobert. Aquí acabem de passar una zona que ja està capturada. Veieu aquest canó el podem utilitzar. El provarem a veure què tal. I ara no hi ha ningú. Bé, va. Mentre veieu això, voldria agrair en aquest annex, en aquest 8B de la sèrie, doncs els seguidors de la sèrie, que han sigut principalment l'Albert Fox, que també té un canal a YouTube, Gaming.cat, que també té un canal a YouTube, i en Roc Boronat. La resta suposo que esteu tan estonats en aquests vídeos tan espectaculars que tot i que bé, hi ha hagut força visionats. Això no ha sigut riure, la tos. Força visionats del vídeo. No us heu animat a comentar, no sé el per què. Potser us animeu quan surti el joc o quan tingueu més temps. Si voleu qualsevol cosa, estaré encantat de servir-vos i fer-vos algun vídeo que us interessi. Vinga, anem a capturar una zona. Aquí darrere l'Albertico, el meu company. Recompensas menos. Nuestras fuerzas han capturado un punto de control. Mort, vinga. Un nou punt ara. Si aconseguíssim el 5è, ja ho tindríem això, va, som-hi. Ep, què ha passat aquí? No, aquest és nostre, val. Han capturat el que hi ha més amunt. Vinga, doncs anem cap allà. Podríem anar per la dreta, per fora, o per aquí a l'esquerra hi ha un túnel. Així que, com ja us he dit, a mi m'agrada anar ben amagadet, que aquí és molt fàcil rebre. El vídeo aquest és força extens, ja veureu, dura pràcticament 17 minuts. I per un motiu estrany que us explicaré en el moment en què ens el trobem. Com ja deduireu pel comentari, no estic comentant mentre jugo, sinó que ho faig a posteriori. Vinga, va, a veure amb la granada. En aquest mode de joc és divertit pel fet de que intervenen naus. Les naus, per agafar-les, doncs haurem de trobar el power-up quan surti i agafar-lo. El que no tinc molt clar és això del tema dels herois. Heu sentit que en Boba Fett està a prop? La meva sensació és que potser els herois surten per compensar en aquest mode. És a dir, quan veuen que estàs apallissant a l'altre equip, doncs et deixen anar un heroi i així tens opció de remuntada. Si és que el saps fer anar, que és un altre tema. Ha llegado Skywalker. Comenzar
Comenzad el ataque. Ah, doncs no, mira, em veia l'Skywalker, o sigui que res. Això que acabo de dir, se'n van als reis. Metralleta, que també la podríem agafar si volguéssim, però està molt descoberta. I tornem aquí. Uah, a defensar aquesta zona que tenim. Estamos tomando un punto de control. Reiniciar cartes. Mireu, això el que fa és, sabeu les cartes que tenim a baix a la dreta, quan les gastem triguen un temps a carregar-se. És a dir, cada una triga un temps a poder-se tornar a utilitzar. Doncs amb aquest power-up que hem agafat de recàrrega de cartes, si en gastem una, apretes LB i RB i se't recarrega a l'instant i la pots tornar a fer servir de seguida. Molt útil, en el cas de la granada, per exemple, perquè les granades sempre ajuden i això de que t'hagis d'esperar és fotut a vegades. Ja veieu que hi ha moltes naus per aquí. A veure si n'agafo alguna. Hemos rechazado a los imperiales. Manteneos firmes. Vinga, va, ara que corren a veure si fem mal. Costa molt fer servir algunes armes. A veure, mira, un. Hemos tomado un punto de control. Suposo que això és més aviat per carregar-se les naus, potser, no? Més antiaeri. Però com que no n'hi ha dels enemics, pel que veig, anem a veure si fem mal els que van caminant per aquí. Aguantad, que vamos ventaja. Quan estàs dintre d'un canó d'aquests també poden venir i destruir-te els imperials o els rebels en aquest. O sigui que s'ha d'estar alerta. Ara mateix són les 9:32 del dia 18 de novembre de 2015. Queden exactament 2 horetes i mitja perquè el joc surti. Hi ha botigues que avui obrien i a més si el tens en descàrrega digital doncs a partir de les 12 hi podrem jugar. Ahir vam estar jugant amb la versió completa d'Early Access d'EA Access. Hòstia, va ser molt fort perquè estava jugant i em connecto, no? Diu, te queden 15 minutos aproximadamente. Vinga, va, vaig a fer l'última abans que surti el videojoc i el pugui gaudir tranquil·lament. Total, entro una partida, m'estava sortint una bona partida, portava uns 3 minuts i pam! Surt del joc i em diu, ho sento maco, però s'ha acabat el temps, així que ara, saps què et toca? A esperar, mireu el que us deia. Mira aquest, ale, sortim manco. Hosti, que dolent. Que dolent que sou, què vull dir? Vinga, anem-lo a buscar, tu. Toma. Oh, mala guanyada granada. Veieu ara que va carregant la granada, doncs ara podria fer el regenerar cartes aquell i instantàniament ja la tindria fins dalt de tot. Així que vinga, anem a capturar més zones. Vinga, s'han carregat l'heroi amb Boba Fett, l'heroi dels imperials. El último punto de control ya es casi nuestro. Pues venga, que tengo ganas de terminar con esto. I bé, ja us ho he dit abans, però no ho sé, si per algun motiu d'aquells us heu saltat un tros del vídeo i acabeu d'arribar aquí, espero els vostres comentaris de la sèrie. Deixeu-me comentaris si voleu un vídeo d'alguna cosa concreta del videojoc que us interessi molt conèixer. I ja ho sabeu, encara que quedin 8 minutets de vídeo, subscriviu-vos, likes, compartiu i gaudiu els vostres coneguts d'aquests vídeos, si és que se'n pot gaudir.
Boba Fett ha entrado en combate. Eliminadlo. Au, ja els hi ha tornat a sortir un nou power-up d'en Boba Fett. La lava, jo pensava que cremaria i resulta que no. Així com hi ha un altre mapa, no sé quin planeta és, que hi ha com uns cràters i si estàs dins del cràter et fa mal. Potser si m'estigués una estona a la lava també em faria mal, però en aquest cas sembla que pots passar per sobre ràpidament. Oh! Veieu, això és el mode Lemming. Ara reapareixem i vinga, corrents cap al mateix lloc. Tots, veus? En fila, vinga, som-hi. Mira'l, aquest és el Skywalker o què? Mira'l. Vinga, som-hi. Que la força m'acompanya. Oi. Aprofito també per dir-vos que si voleu una ressenya, un anàlisi... Mira, aquest acaba d'agafar una nau, per això ha desaparegut. Doncs si voleu una ressenya o un anàlisi més seriós, amb menys cunyeta i menys tonteries, acabo de publicar-lo a www.badajocs.cat. Estamos tomando posesión de un punto de control. Allà m'hi trobareu, a part de parlant de Star Wars, que ho he fet força aquests dies, parlant de molts altres videojocs i de la indústria en general. Ya casi está. Solo tenemos que resistir un poco más. Que per cert, ara que no em sent ningú, de joc t'ha fet 10 anys i ningú ha dit res, tu. A veure si muntem alguna festeta. Vinga, 2 minutets. De moment anem guanyant. Los soldados de asalto están tomando un punto de control. Hay que detenerlos. Ens estan robant el de l'hangar. El comandante Skywalker está en camino. Això que he fet servir era una altra carta. Una carta que tens un tret. Un tret. Si la claves, doncs l'has clavat. I si no, doncs mira, morts. Sobretot quan hi ha tanta gent. Potser s'ha de fer servir en llocs més tancadets. Oh, escut, sí. Buah. Hi ha una cosa que em té emprenyat, que és el tema de crear els grups i convidar els amics. No sé per què. Algunes empreses estan fent el passarell. M'explico. A Xbox 360 hi havia com un estàndard. És a dir, el sistema era el que s'encarregava de gestionar tot el tema de les invitacions, la creació de grups, etc. Aquí també, però en canvi, quan entres al joc, a dalt a la part superior esquerra, tens com una mena de menú que et permet cridar com per accessos directes a tot aquest sistema de creació de parties, creació de chats i... Vaig agafar una nau, va. I a la gestió doncs, dels amics, de qui convides i qui no convides, etc. I això m'emprenya molt, perquè amb lo bé que va, que t'acostumes a un sistema, ara sembla que el Halo han tret una mena de sistema. I el Halo és de Microsoft, que això encara em fot més. I aquests d'Electronic Arts també. Mala guanyada aquesta nau. I no sé, em té molt mosquejat, perquè era una cosa que es valorava molt a la 360 i que no sé per què ara han de canviar. Ja ho van fer amb el primer videojoc, amb el Forza Motorsport 5, i la van cagar de valent. Tothom els va criticar pel sistema aquest de gestió de convidar la gent, i ara sembla que tornen a fer el mateix. No sé, no ho acabo d'entendre.
el joc, no sé si ho heu vist en algun lloc, però l'estic jugant amb Xbox 360 gràcies al servei d'EA Access, que és exclusiu i que realment és un servei que està molt bé. Des de Sony es va dir que era un servei que no necessitaven, però jo crec que la gent, els jugadors de PlayStation ho agrairien, perquè és un servei que pagues 25 euros l'any, tens accés anticipat a tots els jocs sense comprar-los, és a dir, inversió de prova però sobre el joc sencer, i a més tens descomptes en les compres digitals del videojoc. Evidentment, videojocs d'Electronic Arts. I a part d'això, cada cert temps van posant com videojocs que directament ja són gratuïts per tu. No sé, ara per exemple tenim el FIFA 15, el Garden Warfare, el de l'NFL, NHL, el Dragon Age Inquisition, un bon grapat que dius, bueno, doncs és un bon preu per tenir tot això, si no vols tenir aquests jocs de sortida, no? I bé, això ha estat tot. Aquí, si no hi ha més peticions, s'acabarà ja definitivament la sèrie. Agrair-vos a tots els que l'heu vist, doncs això, que us l'hagueu mirat i hagueu dedicat el vostre temps, i recordeu que els comentaris encara són més d'agrair, així que res, ens veiem a la propera amb un nou videojoc. Fins aviat!